I és hora d'anar a consulta. De fet, tots vostès saben que cada 15 dies en aquest programa Carrer Major, l'espai que fem possible, 8 emissores de la xarxa al Camp de Tarragona, tenim doctors i doctores col·legiats al Col·legi Oficial de Metges de Tarragona. I de fet, qui comparteix avui una estoneta amb tots nosaltres des dels estudis de Ràdio Ciutat a l'Avinguda Roma de Tarragona és la doctora Cristina Grau, que és dermatòloga. Doctora Grau, molt bona tarda i benvinguda al programa. Com està? Molt bé, bona tarda i gràcies per invitar-me. I agraïm moltíssim que ens hagi fet confiança. Avui que volem parlar d'una d'aquelles qüestions recurrents en aquesta època de l'any, d'aquelles temàtiques que acostumem a tractar quan arriba la calor, quan arriba el bon temps, quan arriba el moment de començar a treure'n roba, d'anar a la platja, de prendre el sol, de bronzejar-nos. Avui el dia no convida gaire, tot s'ha de dir, però hi ha molta gent que això ja ho ha fet aquests dies previs, eh? Doncs sí, aquí la cultura de la platja i el bronzejat pues, està bastant important i bastant implementada al nostre país. I què en pensa una dermatòloga que la cultura del bronzejat estigui implementada i que hi hagi tantíssima gent que la persegueixi? Doncs que s'ha de fer molta feina, s'ha de picar molta pedra, el sol té molts efectes beneficiosos per la salut en general. Ho sabem, però també té molts efectes perjudicials. I aquí tindríem que arribar bé a la població, als metges i, en aquest cas, doncs, els dermatòlegs. Potser tenim una feina important en explicar bé quins són els efectes perjudicials i com evitar-los, perquè tant són a curt plaç com a llarg plaç. Majoritàriament, la gent segueix les indicacions que prescriuen els especialistes com vostè? Bé, aquí sí que veiem una tendència a que ens facin cada vegada més cas. Fa molts anys que amb les xarxes socials, la televisió, s'està implementant i explicant bé, i de part dels professionals també, tota aquesta cultura del sol i la perjudicialitat que això produeix. I sí que estem veient que la població cada vegada és més conscient. Potser hi ha determinats col·lectius, el jovent, que és una miqueta més difícil d'arribar, però en general jo sí que diria que la població cada vegada pren més consciència del tema. Malgrat hi hagi aquesta consciència, què creu que és el que impulsa aquests sectors més potser concrets com puguin ser adolescents i joves a no fer cas de les indicacions que prescriuen els dermatòlegs? Tenim la falsa creença d'allò, ui, no, si utilitzem la crema solar, no ens bronzejarem i... Sí, suposo que una miqueta és això, però també són gent que viu el dia a dia, que no pensa en els problemes posteriors. Aquí hem d'explicar molt bé que, bueno, prendre el sol d'una manera desmesurada, a curt plaç, doncs tothom tenim clar que arribaran, doncs, els eritemes o el que es diu, doncs, les cremades solars, i això més o menys ho tenen en compte, però no pensen en els efectes a llarg plaç de prendre el sol. A un jove, digue-li que arribarà el fotoenvelliment que és difícil que ho pugui assumir, o que en un futur encara és pitjor, arribaran les lesions precanceroses o inclús el càncer de pell. Jo crec que ho veuen molt lluny. Tenim aquesta consciència a dia d'avui, però històricament, doctora, hem tingut cura a l'hora d'exposar-nos al sol, els nostres avis, els nostres besavis, vigilaven quan, no ho sé, potser no anaven a la platja, però potser sí que sortien el de fora per anar a treballar, allò de sol a sol, que hem sentit dir sempre. Doncs, malauradament, ells no tenien aquesta consciència, perquè el sol, amb el tema de la capa d'ozono i tot això, avui en dia és molt més perjudicial que fa anys, i a part, nosaltres tenim a l'abast un sistema de fotoprotecció, com són, doncs, pantalles solars, que abans, doncs, el que podien fer els que tenien consciència era, doncs, utilitzar una roba adequada o posar-se gorra o ulleres de sol, però totes aquestes ventalls de fotoprotecció amb cosmètics i cremes solars, ells no en tenien a l'abast. Quin és el millor protector solar? Parlem de cremes o aquí un especialista com vostè ens dirà, ostres, millor que una crema potser és una màniga llarga?
Pues sí, està clar que una màniga llarga és una bona protecció pel sol, però ha de ser una cosa que es pugui utilitzar fàcilment, i mànigues llargues amb l'efecte calor que tenim a l'estiu és difícil que la puguem utilitzar. La pregunta bona de quin és el millor protector solar, doncs sempre els especialistes contestem igual, el que la gent es posa, perquè si és un protector que sigui protector 50+, o 100, que és equivalent, perquè el 50+ és l'índex europeu, el COLIPA, i els que arriben a 100 és l'índex americà. Però, clar, si és un factor protector que és pringós, que no és cosmèticament agradable, és que la gent tampoc se'l posarà. I per sort, avui en dia, això no és excusa, perquè tenim moltes, moltes possibilitats d'utilitzar fotoprotectors agradables, de textura, depenent del tipus de pell, de si és greixosa, si no és greixosa, bueno, i altres coses afegides als fotoprotectors, antioxidants, hidratants, calmants de la pell, amb pell sensible, vull dir que avui en dia podem triar de tot. El repte que tenim potser ara és fer servir un protector que no malmeti el medi ambient. L'altre dia en una xerrada estava escoltant, per exemple, que molta de la biodiversitat marina que hi havia anys enrere ha desaparegut a dia d'avui a conseqüència d'aquests olis que moltes vegades suren, no? A la mar o a les piscines. Sí, sí, això me consta que moltes cases comercials, molts laboratoris estan darrere d'intentar millorar en aquest sentit el tema de les proteccions per preservar millor el medi ambient, i substàncies com oxibenzones, metacrilats, parabens, tot això avui en dia ja les cremes les han obviat, i les grans cases comercials, que evidentment no entrarem amb noms, doncs s'han substituït per protectors que han patentat ells i molt, molt més acurats amb el medi ambient. Doctor, escolti una cosa, ja parlem de cremes. Clar, hi ha la crema que ens posem abans sotmetre'ns a aquesta irradiació solar. Però després hi ha aquella crema que és com el remei a posteriori, no? Que tots hem fet servir alguna vegada o altra, que li diem l'aftersun o l'aftersun, qui ho diu tal com s'escriu. Què en pensa o què hi diu d'això? A veure, un aftersun és una crema hidratant que pugui tindre de valor afegit a les seves substàncies, pues, antioxidants o substàncies per intentar ja revertir el dany que ha produït aquesta pell. Arribem una miqueta tard, ja està bé que la posin, però clar, hem d'incidir en que no hem d'arribar en aquest sentit. Un aftersun com a hidratant està molt correcte, però moltes vegades quan arribem tard i el que ens ha produït el sol a nivell immediat és una eritema, una cremada solar, ja no ens serveix l'aftersun. Ja tenim que prescriure un medicament, com pugui ser antiinflamatoris, com pugui ser corticoids. I arribem tard. Regenera la pell un aftersun o no hi fa...? Perquè, clar, si no serveix de res... Bueno, no, a veure, calma, hidrata, que això ja és una bona funció per la pell. I si a sobre tenen algun valor afegit que intenten treure els radicals lliures, les espècies reactives d'oxigen, tot això, que són tòxics per la nostra pell, que han produït la radiació solar, pues millora. Està bé, però tot això ja s'ha produït el dany, ja l'ha produït a la pell, i hem de vigilar molt amb el tema de la radiació ultraviolada, i més avui en dia. En cas de cremada, allò que fins i tot s'arriben a veure tirants marcats perfectament a la pell i aquella vermellor pràcticament com si fossin gambes. Què s'ha de fer en aquests casos, doctora? Bé, calmar la pell, i llavors amb productes hidratants, com has dit, amb productes de cortisona, perquè podem trobar cremades de graus importants, amb ampolles o amb butllofes, i tot això necessitem antiinflamària, o sigui, una substància antiinflamatòria, i també calmar-la amb pomades que siguin molt... fresques. Però ja et dic, el dany a nivell de la cèl·lula aquí ja s'ha produït,
I, de fet, és que el bronzejat no hem d'oblidar que és un mecanisme de defensa de la nostra pell. O sigui, quan nosaltres anem a la platja i ens anem posant marrons, anem a nivell estructural de la pell, el que es fa és formar melanina, que aquesta melanina, tothom ja sap que la formen els melanòcits, se transfereixen als queratinòcits, que són les cèl·lules que tenen més grans, més quantitat a la nostra pell, per previndre-ho, i es posa la melanina a mode de paraigües per intentar que el queratinòcit no es danyi amb la radiació solar. O sigui, el bronzejat, que des de fora es veu molt bonic, és un dany que s'està produint dintre de la nostra pell i que està intentant pues, previndre's des de punt intern estructural. Doctora, li faig una última pregunta en relació a aquests ungüents, i ara tractarem d'altres qüestions. Què en pensa d'aquests olis que deixa la persona qui se'l posa tota lluenta i relliscosa, que afavoreixen precisament aquest bronzejat? No et refereixes als autobronzejats, per lo que me dius? O sigui, ostres, ja... què és un autobronzejat? Bueno, un autobronzejat són unes substàncies que, sense necessitat de prendre el sol, fan com una pel·lícula, com una pintura a la pell. Són substàncies que tenen uns sucres, com d'hidroxiacetones o eritruloses. Són sucres que, al contactar amb la nostra pell, amb les capes superficials de la nostra pell, la tinten una miqueta. I això, bueno, més per les persones que volen estar bronzejades, però no volen exposar-se a la radiació solar danyina. Cada vegada s'utilitzen més. Sí que és veritat que és un bronzejat una miqueta més artificial, però aquests, en principi, no causen cap problema. Tu m'estaves... I els altres? I aquests altres? Sí, jo feia referència a això, aquests olis que ens embadornem i que acte seguit el que fem és això, estirar-nos en una gandula. Bueno, aquests olis no deixen de ser de cremes protectores solars. Protegeixen, Sí, sí, però han de portar un número de protecció. Número 50, número 30, les cremes protectores poden veure's amb spray, en forma d'oli, en forma de llet, en forma de crema, que és més untuosa. Però sí, mentre es portin el número autoritzat per la comunitat europea, han de protegir. Què vol dir aquest número? Ara que l'ha tret, sí. Perquè aquí hi ha una mica de gent urbana, no? Que, sí. Per minuts o per hores? O a veure, ho explicarem d'una manera una miqueta clara. Intentarem-ho. Si aquest número, per exemple, un índex de protecció 50, que és així el més freqüent, el més típic, o 50+, que en teoria és la protecció màxima, no vol dir que em protegeix un 50% més. Vale? D'entrada, hem de tindre clar que no vol dir això. Què vol dir? El que vol dir és que ens protegeix tantes vegades més temps que si no el portéssim. I posem un exemple perquè s'entengui més fàcil. Per exemple, si jo tinc un tipus de pell que me poso vermella o me poso eritema, vermelló, en 10 minuts, sense posar-me cap tipus de crema protectora, la meva dosi eritematosa mínima, que es diu eritematògena mínima, són de 10 minuts. Si jo em compro un protector 30, per exemple, resulta que trigaré 30 vegades més aquests 10 minuts de posar-me vermella, o sigui, 10 per 30, 300 minuts. Però això és molt, molt teòric, també, perquè aquests índexs estan trets amb unes condicions ideals de laboratori que no són les reals de la pràctica clínica diària. Per això moltes vegades diem, bé, el fotoprotector, si pot ser el de 50, i posar-lo el màxim temps possible. No sé si s'ha entès,
S'entès. Per tant, la crema solar que alguns podrien dir jo no me la poso perquè aquella és massa forta i jo em vull bronzejar, va totalment equivocat. Sí, sí, perquè la protecció és, normalment s'han de posar 2 grams per centímetre quadrat cada 2 hores. Això pràcticament no ho fa ningú. Per què? Perquè te la poses, corrents a la platja, cosa que es tenia que posar a casa ben posada, vas a la platja, t'asseques amb la tovallola, te banyes, per molt que diguin waterproof, water resistant, la sorra, te rasques, o sigui que l'ideal és posar-te-la bastant sovint i protecció 50 per evitar tots els problemes posteriors del sol. I ben escampada o no ben escampada? Perquè, totalment. Hi ha gent que també hi ha gent que fa una mica d'angúnia, fins i tot veure-la en una piscina pública que va tot ple de llardarades de la crema solar. No. Els nadons, per exemple, els nadons se'ls ha de s'ha d'insistir també en una pell tan jove, no? Tan blanca, tan... Sí, nosaltres, bueno, com a dermatòleg, sempre aconsellem que, si és possible, el nen menor de 6 mesos no exposar-se al sol. Menor de 6 mesos. Després, amb la infància, sempre aconsellem utilitzar un fotoprotector que sigui de pantalla física. Ja sabem avui en dia que els fotoprotectors poden ser físics, normalment òxid de zinc o òxid de titani, o físics, que tenen elements químics interns, que aquests s'han d'evitar amb la infància. Per tant, molta cura també, doncs, en... D'una banda, això, nadons i la canalla en edats tan petites. És més, cada vegada, no sé si vostè ho ha vist, cada vegada es veuen més infants, no?, amb aquestes samarretes de neoprè en piscines o espais públics on realment toca el bat de sol. I sí, fan molt bé, perquè ja he dit al principi, que la primera frase és que una bona màniga és una bona fotoprotecció, i sí que és veritat que hi ha a sobre de la gent, de la població general, hi ha unes persones molt més vulnerables a aquests problemes solars, com són les persones que tenen malalties relacionades amb el sol, com poden ser les persones immunosuprimides per moltes causes, transplantats o tractaments immunosuprimits, o com pot ser el que heu dit bé ara són els infants i els adolescents, perquè sí que les estadístiques són molt clares en aquest sentit i diuen que les cremades solars abans dels 18 anys augmenten moltíssim el risc de càncer de pell a la vida adulta. Expliqui'ns això. A veure, quina relació hi ha entre una cremada que pugui tindre un jove de 20 anys en aquell càncer que es pot desenvolupar, doncs, al cap de 50? Segurament que qui més qui menys haurà sentit aquella expressió, no?, de la pell té memòria. Què significa això? Doncs sí, és cert, la pell té memòria. Nosaltres, amb la radiació ultraviolada, sabem que amb el temps, o sigui, tenim els efectes immediats, que ja ho hem explicat fins ara, que són les cremades solars i fotoprotectors i tot això que hem dit fins ara, però després tenim els efectes a llarg plaç. Els efectes a llarg plaç, què vol dir? Que la radiació solar, i sobretot en aquest cas la UVB, però també una miqueta la UVA, el que fa és alterar el material genètic de les cèl·lules de la pell, en concret els queratinòcits, i per sort, al llarg de la vida tenim mecanismes d'autoregulació d'aquesta alteració. O sigui, la pell ens va anant regenerant i curant aquestes alteracions genètiques, aquestes mutacions que les radiacions solars produeixen a nivell de la pell. Però sí que és veritat que arriba un moment, potser no a la primera cremada ni a la segona, però si hi ha cremades repetides durant la infància, que aquesta solució d'aquestes alteracions, de les mutacions, doncs no en tenim prou, o sigui, acabem perdent-les. Ja se'ns ha acabat aquesta autorregulació de la curació, amb la qual cosa comencen a haver alteracions que nosaltres, com a dermatòlegs, els diem precàncers cutanis o càncers incipients, i que amb el temps passaran a ser càncers reals, carcinomes de pell, que ja sabem que en les últimes dècades estan augmentant molt. De fet, això li volia preguntar, quin risc hi ha de patir un càncer de pell o un melanoma si
no s'utilitzen aquests protectors solars. Doncs el risc sí que és veritat que dependrà també del tipus de pell, dels fototipos, que en tenim 6, des del més blanc, que quasi és una persona albina, ulls clars, pell molt clareta, que sempre es posa vermell i cremada i no es posa moreno, fins al fototipus 6, que és una pell molt fosca, que difícilment es pugui cremar. Però el risc per la població general sí que és molt important, tant al sol com moltes vegades les cabines de radiacions ultraviolades, que augmenten el risc de melanoma moltíssim amb l'edat adulta. I les cremades en la infància és un risc molt important tant de melanoma com de càncer cutani. Escolta una cosa, si ara hi ha algun oient que ens està escoltant i diu, ostres, jo és que en la meva joventut no em vaig arribar a posar mai crema solar, recordo aquelles cremades, aquella vermellor... Què l'ha de fer adonar-se que potser pot desenvolupar més a curt o més a llarg termini un problema dermatològic com aquests que estem dient? D'entrada, fer una miqueta d'autoexploració. Si ell veu que té alguna lesió que li sagna, que és estranya, que no la tenia abans, sospitosa, que li ha canviat de color, de forma, doncs anar al metge capçalera a veure què diu, on, al dermatòleg directament, i posar-la en una visita. I llavors ja es veurà si és del tipus benigne, que no s'ha de controlar o no s'ha de fer res, o del tipus premaligne, o que s'ha de controlar, s'ha de fer un seguiment, o simplement ja s'ha de fer una extirpació i un anàlisi amb anatomia patològica per veure el resultat. Déu-n'hi-do, esperem no haver d'arribar a aquest extrem, malgrat les dades que deia ara tot just fa una estona, no ho acompanyin, perquè no hem fet bé les coses i perquè l'estil de vida ens porta uns comportaments de vegades que ens fan obviar el que seria lògic i de sentit comú. En tot cas, estic convençudíssim, doctora, que la secció d'avui haurà servit moltíssim. Aquells que s'hagin incorporat a meitat de conversa, que la recuperin al nostre servei de ràdio La Carta, perquè crec que ha estat molt interessant tot el que ens ha explicat. Ens han quedat preguntes al tinter encara per fer. Ara ho haurem de deixar. Escolta, una cosa, la tornarem a convidar, eh? Avui no podem sortir a prendre el sol. Diuen que aquest final de maig i fins i tot la primera quinzena de juny no acompanyarà gaire el temps per anar a la platja, però quan sigui el moment i puguem ja sortir i anar a refrescar-nos, no en tingui cap dubte que tornarem a contactar amb vostè, perquè de veritat que convé molt fer aquest discurs de caire pedagògic entenedor de cara a l'audiència, perquè tots prenguem consciència de què significa prendre el sol. Doncs sí, moltes gràcies per haver-me convidat i l'important és la tasca d'arribar a la població i que sigui conscient dels problemes que ens deriven del sol. Doctora, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres aquesta estoneta. Fins la propera. Gràcies a vosaltres.